Bon dia, sóc la Clara de l'escola Joan Miró, de Barcelona. Nosaltres vuit us explicarem per part de la classe Guepards tot el treball que hem fet sobre l'aigua. Per començar, vam mirar llibres i vídeos sobre l'aigua. Vam veure com es feia el gel i també vam bufar en un mirall per veure la condensació que triem quan respirem. I hi havia un tema que no estàvem d'acord, que era que tots els llibres deien que l'aigua era transparent, que vol dir que no té color, inodora, que vol dir que no fa olor, insípida, que vol dir que no té gust. I a la classe li en va dir l'aigua de mar té gust salat. I l'Oriol va dir, ex, de vegades fa pudor. I la Joana va dir, l'aigua de piscina fa olor. Jo vaig dir, jo he vist aigua de color marró. I després de molt pensar entre tots i totes, ens vam fer aquesta pregunta. Per què l'aigua té gust, olor i color? I vam començar a investigar. Primer vam agafar aigua de l'aixeta i vam omplir el got d'aigua i després vam començar a observar. La vam tocar, la vam tastar, la vam olorar, la vam mirar i fins i tot la vam escoltar. Entre tots i totes vam dir les coses que pensàvem de l'aigua de l'aixeta i també d'altres llocs diferents. I vam decidir portar aigües a diferents llocs. L'Adriana va portar aigua de Bilbao. El Jan va portar aigua de gel de la muntanya. La Carme va portar aigua de Vilanova. L'Abril va portar aigua de la piscina del seu avi. I moltes, moltes més. I vam decidir de fer una fitxa que posava d'on és, si és potable o no, si té gust, si té color i si té olor i si té coses a dintre. I en parelles vam fer dos o tres fitxes de dos o tres aigües. Ara em dic Gerai. Aquestes són totes les fitxes que vam omplir. I un altre dia les vam classificar, les fitxes, i les aigües segons el lloc d'on venien. Piscina, mar, font mineral, font amb bombolles i xeta. Ara ja tenim clar que les aigües podien tenir gustos, sudors i colors diferents, però perquè hi vam pensar noves preguntes. Per què l'aigua del mar és salada? Per què l'aigua de piscina té clar? Per què té bombolles d'aigua d'algunes fonts? Per què l'aigua d'algunes fonts tenen minerals? Quins són aquests minerals? Cadascú va tirar la pregunta que més li va agradar i se la van dur a casa. Amb l'ajuda de la nostra família vam investigar i després ja vam emportar a l'escola i després vam explicar tota la classe. Hola. Em dic Gowan. Us vaig explicar per què l'aigua del mar és salada. Un grup de nens i nenes van investigar per què l'aigua del mar és salada. Les pedres que hi ha als voltants del riu i de les roques tenen uns minerals. També les erupcions volcàniques tenen molts minerals. Aquests minerals l'aigua salts de la pluja se'ns emporta fins al mar. La major part dels minerals dissolts al mar és el clor de sodi, o sigui, sal comuna com la que hi ha al saler de casa nostra.
Per explicar per què l'aigua del mar és salada, a casa vaig fer aquest experiment i després el vaig fer a la classe. Primer vaig posar sal a una carmanyola. Després vaig posar pedres. Després vaig posar sorra. Després vaig posar aigua. Va sortir l'aigua salada i amb sorra com si fos aigua de la muntanya que després va a parar al mar. Hola, me'n dic Margel i ja vull explicar-te per què l'aigua de la piscina té clor. La Mariam i l'Adrián ho van investigar. Per què li posem a l'aigua de la piscina clor? Per matar les bacteris. Per què matem les bacteris? Perquè no és bo ni per la salut ni per la pell. Hola, sóc l'Oriol i jo us explicaré per què l'aigua d'algunes fonts té minerals. Quan plou, l'aigua de la pluja va parar a les muntanyes i va parar una font, però mentre fa aquest recorregut va agafant els minerals que va trobant i així quan surt de la font té els minerals. L'aigua que gastem nosaltres, hi ha una etiqueta que posa quins minerals són i si són bons. Però si alguna aigua té massa minerals, no és potable, que vol dir que no es pot beure. Un amic va fer un experiment a la seva casa i després el va fer a l'escola, que van posar aigua de l'ampolla en una paella i aigua de l'aixeta en l'altra paella. La vam encendre el foc i llavors es va evaporar l'aigua i els puntets blancs que van quedar són aquests d'aquí. Hola, em dic Isaac i us explicaré per què l'aigua d'algunes fonts té bombolles. Un altre grup va investigar per què té bombolles. L'aigua de la pluja es filtra dins de la muntanya i si es troba la pedra calcària fa una reacció de molts gasos que després surt per la font en forma de bombolla. Hem agafat una garrafa i la vam remenar i després la vam obrir i ara escoltareu el soroll. Hola, anem a obrir la garrafa de font de Sant Josep Sant Hilari. A veure què passa. Un, dos, tres. Estava. Hola! Gràcies per escoltar-nos. Esperem que hagueu après coses interessants i noves.